Un dels elements més espectaculars de la tercera edició de l'Eufònic Urbà és aquesta barreja d'instrument i escultura sonora. Doncs això d'aquí és el Nautilus, és una instal·lació sonora autònoma. Ella funciona, passaria tot el dia composant el que se'n diu una partitura generativa, i alhora és un instrument. Quan poses un dit en el teclat, doncs es converteix en un orgue de bombolles, perquè és de les bombolles d'on traiem l'energia del so. Nautilus inaugura aquest vespre un festival d'arrels ebrenques que fins diumenge presentarà les seues propostes de creació sonora i visual a Barcelona. Eufònic Urbà és hi ha un recull d'actuacions, de peces, d'instal·lacions i d'actuacions musicals i arts visuals que s'han vist a Eufònic a Terres de l'Ebre al setembre i que ara adaptem aquí per al Centre d'Art Santa Mònica a Barcelona. Al festival hi ha espai per instal·lacions com aquesta, just al final de la Rambla de Barcelona, però amb accent ebrenc. Una instal·lació on 10 altaveus que rodegen a l'oient permeten escoltar els sons d'un llacón, en concret els ocells i els trens que hi passen.